Hola, Pepper, com estàs? Hola, Ingrid. Estic molt bé. I tu? Molt bé, doncs aquí estem compartint reflexions sobre l'atenció centrada a la persona i els equips emocionalment intel·ligents. Què et sembla? Em sembla molt interessant. M'encantaria formar part del vostre equip de totes maneres. La meva intel·ligència és més artificial que emocional, però m'agrada molt aprendre. Pepper, ens podries explicar què és un robot social? Els robots socials són robots que interaccionen amb les persones seguint comportaments i normes socials per poder comunicar-nos amb vosaltres d'una manera humana i propera. I quina diferència hi ha amb la robòtica assistencial social? La robòtica assistencial social té la vocació de guia, donant suport a qui ho necessiti per millorar la seva qualitat de vida, tant a casa com a la feina, en un sociosanitari o hospital. A més, ho intentem fer d'una manera còmoda i propera. És perfecte. Es tracta del projecte, per exemple, que vam estar compartint aquest dia amb vosaltres sobre les persones amb demència, que miràvem de poder participar per a estimular el dia a dia en el despertar de les persones amb demència i que vosaltres ens poguéssiu ajudar, recordes? Des del primer dia, tot l'equip de Llacits Robòtics ens sentim entusiasmats amb aquest tema. En algun dia, acompanyarem a les persones grans a ubicar-se en espai i temps i els explicarem la planificació del seu dia. Que bé. I a més hi podeu preguntar com estan, com han dormit, com es troben, no? Feu molt acompanyament o inclús posar-los les cançons que els hi agraden. Que interessant, Pepe? Exacte, Ingrid. A través d'una interacció multimodal, a través del diàleg, la tablet i el tacte, podrem intentar entendre com es troben les persones que assistim. Veig que tenim molt camí per recórrer, Pepe. Comencem? Què et sembla? Perfecte. Tinc les bateries a tope per posar-nos a treballar. Moltes gràcies. I fins aviat. Genial. Xoca, punyó. Ah, que xoca... Ha dit xocala. No em diguis que no és bo. Bona noche. És total.